Bé, em dic Eduard Royo. Juntament amb en Jordi us explicarem una mica dels perquès d'aquesta campanya en què sol·licitem la plena estabilització a l'ICS. Com bé sabeu, la llei 2021 del 28 de desembre és la que ens porta aquest procés d'estabilització. En aquesta llei s'autoritza una taxa addicional per l'estabilització de l'ocupació temporal. Ens diu que la resolució d'aquests processos selectius ha d'acabar abans del 31 de desembre d'aquest any, per tant, ens queden uns 3 mesos perquè s'hagi d'acabar, amb l'objectiu de situar aquesta taxa de cobertura temporal per sota del 8%. Resulta que aquest 8% i aquest 31 de desembre no són dades baladí, sinó que venen imposades perquè Espanya, a través del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, té uns fons europeus, que són uns 80.000 milions que venen d'Europa, que es diuen fons Next Generation, que es van cobrant conforme Espanya va assolint una sèrie d'objectius. I entre un d'aquests objectius està situat la taxa de temporalitat per sota d'aquest 8%. Per tant, tot aquest procés d'estabilització que neix aquesta llei, en realitat neix d'una directiva europea i d'unes sentències europees que ens encomanen a Espanya arribar a aquest 8% de temporalitat. Com dèiem, l'objectiu és assolir un 92% de personal fixe. Actualment, segons dades de la memòria de l'ICS del 2023, l'ICS compta amb 53.821 professionals. Segons aquest objectiu que hem dit de la llei 2021, assolir el 92% seria tenir 49.515 persones de personal fixe i 4.306 només de personal temporal. Probablement, al llarg del 2024 ha augmentat aquestes xifres. Com a dada així, a més, hem de tenir en compte que la temporalitat de tota l'ocupació pública d'Espanya amb dades de desembre de 2023 està al voltant del 30%. Per tant, fa uns 9 mesos encara li queda un gran trajecte per arribar a assolir aquest 8%. El procés d'estabilització de l'ICS, que és el que ens interessa, es van convocar un total de 11.111 places en aquest procés d'estabilització i l'objectiu és assolir aquest 8% de temporalitat. D'aquestes 11.111 places, que recordem estan a la convocatòria 100 i a diferents convocatòries d'hospitals, també hi ha el que se'n diu les places de les fases 1, 2 i 3. A la fase 3 són places que no són fruit d'aquesta taxa d'estabilització, sinó que són la taxa ordinària. Aquestes 2.917 places, l'ICS no està obligat a resoldre-les abans del 31 de desembre de 2024, perquè no estan lligades, en principi, a aquest 8%. Tot i així, és probable que l'ICS a finals d'aquest any les tingui resoltes. Parlàvem del que era una oferta pública d'ocupació, una taxa, però ben bé, abans d'avançar una mica més, anem a veure d'on surt això. La Ley de Presupuestos Generales del Estado marca el que se'n diu la taxa de reposició. És a dir, aquells cessaments per jubilació, retirs, morts, renúncies, hi ha una sèrie de casos taxats en les quals les persones deixen de tenir una reserva de plaça i es cobreixen personal temporal. Llavors, aquesta taxa de reposició el que fa és dir tantes persones han deixat d'estar en aquests casos, hem de cobrir-ho amb tantes persones. Això es fa a través del que se'n diu un número que en principi sempre que sigui 1 és una persona es jubila o es retira, una persona oferim una plaça en aquesta oferta pública d'ocupació. Habitualment la taxa és un 1, però a vegades és un 1,1, un 2, en èpoques de crisi, evidentment, ha estat un 0. Llavors, aquestes places que es cobreixen de manera temporal per aquestes jubilacions, retirs, morts, formen part d'aquesta oferta pública d'ocupació. Així mateix, també el TREBEP ens diu que
l'execució de l'oferta pública d'ocupació, és a dir, que aquesta oferta esdevingui un procés selectiu, s'ha de fer en un màxim de 3 anys. L'oferta pública del 2022 no va entrar dins de les places de la convocatòria d'estabilització. Hi havia un total de 1.541 places. D'aquestes, 570 per infermeria, 180 per PCAI, i en el que tothom anomena la Repesco, el 90% d'aquestes places, d'aquestes 570 i 180, es van donar a persones que havien aprovat la convocatòria del 2018. Per tant, podem dir que de l'oferta pública del 2022 queden pendents 866 places. De l'oferta pública del 2023 hi ha 4.679 places que són fruit d'un Reial Decret que les afegia com a una taxa específica de reposició, i la taxa ordinària, aquella que dèiem que acostuma a ser un 1, 1,1, 1,2, que són 1.532 places. I cap a l'abril-maig d'aquest any 2024, la Generalitat ja ha dit que hi ha una oferta pública a l'ICS de 1.645 places, que a manca de l'acord del Consell d'Administració a distribuir-les per categories, doncs ja és l'oferta pública d'aquest 2024. Per tant, si sumem les ofertes públiques 2022, 2023 i 2024, tenim que queden pendents de convocar 8.722 places. A 31 de desembre, si aquestes places no es convoquen, i tenint com a referència aquelles 53.000 persones que són professionals de l'ICS, estaríem amb un 16,2% de personal temporal, lluny d'aquell 8% que és l'objectiu. Si a sobre no resolguéssim a les de fase 3, estaríem amb 11.639, la qual cosa vol dir que aquesta taxa de temporalitat se n'aniria al 21,6%. Llavors, la proposta quina és? Doncs, igual que es va fer amb la Repesco, que el que es va fer en aquesta resolució SLT 3622/2023, que el que es va fer és donar aquelles places a gent aprovada al 2018, el que es sol·licita és que s'apliqui igualment aquesta disposició addicional trentena del decret legislatiu 1/1997, introduïda per la llei 8/2023, la qual diu que les convocatòries de proves selectives poden incloure un nombre de places addicionals per cobrir futures vacants a càrrec d'ofertes d'ocupació pública de 2 anys següents. És a dir, que una convocatòria actual pot incloure places d'ofertes d'ocupació d'anys següents. Ens diu així mateix aquest Reial Decret, aquest decret legislatiu, en aquesta disposició addicional trentena, que la relació d'aspirants aprovats sense plaça resta sense efecte un cop transcorreguts 3 anys. És a dir, que totes aquelles persones que haguessin aprovat l'examen un cop hagi passat 3 anys no podrien optar a aquesta excepcionalitat. O quan s'hagi resolt una convocatòria posterior del mateix cos. Així mateix, aquesta mateixa llei 8/2003, que és la que introduïa aquesta disposició addicional al decret legislatiu 97, ens deia que pot ser aplicable excepcionalment en un cas, que és aquest cas del decret llei 14/2022, que és el que va fer possible la Repesco, però només per TCAI i per infermeria. Ens diu aquesta disposició addicional que no és aplicable als processos d'estabilització. Però hem de tenir molt present que dins de la convocatòria d'estabilització actual hi ha una part que són processos selectius d'estabilització, però hi ha una altra part, que és una fase 3, que són el procés ordinari, la taxa de reposició ordinària que hem explicat abans. Per tant, el que demanem a l'ICS és que apliqui aquesta disposició addicional del decret legislatiu 197 a través de fer una excepcionalitat, com es va fer amb la Repesco 2023, per aplicar-la a aquestes places del procés ordinari
fase 3 de l'actual concurs d'oposició, de manera que aquelles places que siguin necessàries per arribar a un 8% de temporalitat siguin cobertes per la gent que ha aprovat les convocatòries de fase 3 però no ha obtingut plaça. Aquest seria el marc legislatiu en el qual s'empara la demanda que estem fent. Jo he finit la meva part, deixo pas al Jordi perquè ell us expliqui la part més jurídica. Jordi? Sí, vaig de seguida. Miro de compartir la pantalla. Vale. Es veu? Sí, Jordi. Perfecte. Vale, doncs aquí ho teniu. Nosaltres, com a sindicat, el que vam fer és iniciar la via administrativa el dia 2 de setembre dirigint una instància a la Direcció de Persones de l'Institut Català de Salut, a la Conselleria de Salut i a la Presidència de la Generalitat, perquè entenem que aquesta llei, que neix de la llei coneguda com ICETA, vincula especialment aquest govern que neix i que coneix i que va legislar aquest 8%, aquest intent d'arribar a més del 92% de plantilla estable. Segueixo. Aquest és el registre d'entrada que vam fer i posats en coneixement i assessorats pels serveis jurídics del sindicat, vam fer la petició, començar la via administrativa abans del termini previst, que és el 31 de desembre, quan ha d'estar conclòs tota l'estabilització, donem temps a l'ICS que s'ho inventi com vulgui per complir la llei, expliquem a l'ICS i als serveis jurídics de la Generalitat com complir amb la seva pròpia norma, proposem una solució justa, que és que les persones aprovades i la Repesco, si s'escau, que és tota aquella gent que va quedar de fase 1 ampliada, que no va entrar, doncs que pugui entrar. Acreditem bona fe processal i de finalitat en dret, perquè els estigui dient, escolta'm, abans que acabi la llei, abans que sigui sancionable, us estem dient, us demanem això. I el que fem és que, a més de fer-ho com a sindicat, estem demanant als professionals de l'ICS que ens acompanyin en aquesta demanda. Vull dir, no és una cosa, no és una ocurrència d'una part, que serà la que et demandarà, sinó que és una cosa que sol·licitem tots els professionals de l'ICS que s'han afegit i que ho han demanat. De fet, la primera cosa que farem quan es demana unes com a prèvies que se'n diuen és demanar que s'informi, que l'ICS informi, i té obligació de fer-ho perquè és administració pública, de quanta gent ha participat en això. Què farem nosaltres? Doncs la resposta de l'ICS l'esperarem i ha de resoldre de la mateixa manera totes les peticions que hem fet cadascun de nosaltres a títol individual i la que hem fet cadascú de nosaltres a títol individual l'hem fet a l'ICS. Aquí no hem volgut involucrar que la gent demani la conselleria i que no demani el govern de la Generalitat. Això ja ho hem fet com a sindicat perquè em sembla que és més coherent i més útil. Esperarem que hi hagi aquesta resolució, la resolució total, i llavors ja tindrem l'opció de presentar un recurs contenciós, un recurs d'alçada, el típic que entra als exàmens de dret administratiu, i si no, ja aniríem al contenciós administratiu a fer complir aquesta llei, que això segur que tots sabem com funciona, que és que amb la resolució que esgota la via administrativa
i ho podem comentar entre tots quan acabi. Si teniu dubtes, els deixeu, si us plau, al xat. Si teniu dubtes, ho deixeu, si us plau, al xat. Doncs és això, anar als tribunals, explicar quina és la motivació, dir que hem començat abans que acabés el període, que no és una cosa que demanem fora de termini, sinó que estem en termini correcte de fer-ho, i seria aquesta la via. Esperar que hi hagi la primera sentència, que seria la que ens donaria la raó si esgotem tot aquest període de tràmit judicial. Nosaltres esperem que l'ICS, que sap que això és una cosa que té perduda, que per via judicial és una cosa absolutament que guanyarem d'una manera claríssima, perquè és aplicar la llei i no queda una altra. Aquí no val de dir és que no he pogut fer-ho perquè sigui, perquè els meus processos d'oposició sempre són més lents i no he arribat al termini, com sempre em passa que, no sé, educació triga en 3 mesos i jo trigo 5 anys. Aquí no serveix això, els condemnarien. El que estem esperant és que l'ICS, de bona fe, ho solucioni i l'última cosa que sona és que ells faran el de la fase 3, resoldran la fase 3, que ho han de fer molt abans del 31 de desembre, i després el que faríem, el que sona que vol fer l'ICS, però com que és ampliar, fer una diligència i ampliar tota la gent aprovada en una nova diligència, com va fer a l'RPESCO del 2018 per a TCAIs i per a diplomes d'infermeria. Per complir amb la llei ho ha de fer en totes les categories i tot i així segurament haurà de tirar de gent de fase 1 ampliada. Però això ja és una cosa de l'ICS. Nosaltres mantindrem ferma, perquè és el que ens toca fer, la posició de, escolta'm, aquí ho tenim el 92% de gent estabilitzada o anem a judici i que el jutge us obligui. Ja ha passat a altres oposicions, un contenciós administratiu, que determinada gent no està d'acord amb unes preguntes i això al cap de 2 o 3 anys queda resolt i el que diuen és, escolta'm, aquesta gent que va impugnar té dret a plaça i llavors se'ls dona plaça a aquestes persones sense perjudici de la gent que ja se li va donar plaça amb el seu dia. Vull dir que si no ens quedés més remei, haurien d'anar a aquesta via. Les mesures cautelars que pregunta el Marc Ferrer, sí, clar, es demanaran ja que faci aquesta diligència a l'ICS. És el primer que es demanarà. Unes prèvies de quanta gent hi ha que... Perdó? Deixem de gravar ja? Si responem preguntes? Sí, que he dit el nom, sí. Bueno, si el Marc no... Perdó perquè jo he dit el nom, ja ho